Good morning, everybody. Buenos días a todos. Permeteu-me abans que res agrair molt cordialment l'amable invitació dels organitzadors per ser aquí avui amb vosaltres. És per mi un goig de ser-hi, és per mi un goig de tenir l'oportunitat de conversar amb tots vosaltres sobre un tema de tanta rellevància com l'impacte del turisme a les nostres ciutats, sobre el seu impacte i sobre la necessitat de governar-lo. Govern, que al meu entendre no serà possible només ciutat a ciutat, sinó que obliga a una coordinació entre ciutats com a mínim a l'abast europeu. És en aquest sentit que penso que la iniciativa que heu pres entre totes les ciutats, entre totes les ciutats presents i altres que s'hi han d'afegir encara, de debatre plegades i eventualment de prendre decisions plegades sobre com fer front els beneficis, però també els reptes del fenomen turístic i la seva extensió a la ciutat és segurament un camí de grandíssim interès. El títol que ens proposen els organitzadors, el dret a la ciutat turística podria suscitar d'entrada algunes perplexitats, no és veritat? Com sabem, la noció de el dret a la ciutat procedeix de l'obra de, del filòsof francès Henri Lefebvre i podria ser llegit d'entrada no? per tots vosaltres. Això, què deu ser això del dret a la ciutat turística? Com el, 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 el dret d'accedir o de visitar la ciutat? Això, si ho definíssim així, Agustino, segurament ens plantejaria problemes d'almenys dos tipus. No? Si, si acceptéssim aquesta definició, ens correspondria parlar doncs, més aviat del dret a fer turisme a la ciutat, del dret a construir una ciutat per fer-hi turisme, i això, si no m'equivoco, és part, però no pas tot el que vostès volen parlar. No? D'altra banda, també, no em voldria allargar amb, amb aquests prolegòmens, no? però resulta que, quan ens ho mirem, avui, allò que la ciutat és, no, no sabem gaire com definir-ho. De tal manera que, com s'ha assenyalat de David Harvey, un, un geògraf molt conegut no? en un llibre recent, deia la reivindicació del dret a la ciutat és, de fet, reivindicar el dret a una cosa que no existeix si és que mai ha existit. Així tenim problemes no només amb l'adjectiu turística, sinó també amb el substantiu ciutat. No? Debatre, doncs, el dret a la ciutat turístic se'ns faria d'entrada força difícil. Afortunadament, el mateix Henri Lefebvre ens ve a l'ajuda. Eh? Quan, quan ens recorda que en la seva concepció el dret a la ciutat no pot ser concebuda com un simple dret a visita o de retorn a la ciutat tradicional. Pot ser formulat només com el dret a la vida urbana, a una vida urbana transformada, renovada. La qüestió central és que allò que és urbà, lloc de trobada, prioritat del valor d'ús per damunt del valor de canvi, inscripció en l'espai del temps promogut al rang de bé superior dels altres béns, trobi aquí la seva possibilitat de realització. El dret a una vida urbana transformada i renovada. El dret a pensar espais que es devinguin lloc de trobada. El dret a fer prevaler el valor d'ús de la ciutat per sobre el valor de canvi el dret al control del temps urbà. Si ho definim així, no, Agustí? Si el definim així el dret a la ciutat, la noció del dret a la ciutat turística llavors se'ns fa particularment rellevant. Si el turisme ha esdevingut, ara se'ns deia, una part consubstancial de la vida de les nostres ciutats, com podem concebre una vida urbana transformada i renovada que inclogui el turisme? Com podem pensar espais que esdevinguin lloc de trobada entre ciutadans de tota mena, turistes i residents permanents? Com podem evitar que la pressió turística acabi reemplaçant el valor d'ús de la ciutat per al seu valor de canvi? Com podem gestionar el temps a la ciutat perquè aquest esdevingui el lloc la base morfològica, diu Lefebvre, de la, on l'exercici de tots aquests drets siguin possibles. És d'aquestes qüestions que volia parlar-vos. I ho faré, si us sembla, breument, que ningú s'espanti, en tres apartats. En el primer voldria compartir algunes reflexions sobre la naturalesa avui del fenomen turístic. En segon lloc, debatre alguns dels seus impactes urbans, tot i que la, la, la regidora Genet eh, Sanz ja ha avançat moltes de les qüestions, en particular dels seus impactes urbans pel que fa al seu tema, el tema de debat d'aquests dies, que és el dels mercats residencials. I finalment em referiré a algunes mesures que al meu entendre podrien ser adoptades per la gestió del turisme des d'una perspectiva urbana. Ho faré des, més aviat des de la meva perspectiva, que és la urbanística. Com veuran, la tesi que tractaré de defensar es pot resumir en tres punts, no? que en molt bona mesura són els que inspiren els treballs del Pla Estratègic del Turisme a Barcelona, uns treballs que ara se'ns deia parteixen de la noció que el debat sobre el turisme ha de ser abordat sense es essencialismes, sense priorismes. Aquests punts són els següents. Primer, la necessitat de fugir de visions simplistes. L'impacte positiu o negatiu del turisme no no resulta de la naturalesa mateixa de l'activitat. El turisme no és bo o dolent, no, en si mateix, sinó que depèn dels elements estructurants de les ciutats un que els generen, dos que els reben, dels factors ambientals i en particular de com es distribueixen els costos i els beneficis que genera. D'això depèn de que l'activitat turística benefici només una part o benefici el conjunt de la col·lectivitat. La segona premissa és la necessitat de governar les transformacions. De governar les transformacions amb lideratge públic. I entenent que hem de fer-ho des d'una perspectiva que la fa particularment complexa, particularment difícil. Quina? El fet que avui l'equivalència entre territori i població, territori i població resident, s'ha trencat de manera irreversible. Les nostres ciutats ja no són només el lloc dels residents, els residents molt sovint hi viuen no pas tot l'any i sovint no tota la vida. I si han d'afegir aquests, aquells que hi treballen, que hi entren i hi surten cada dia, aquells que i venen a passar un període de la seva vida per treballar-hi o per estudiar-hi, i els turistes. Això fa que la comunitat que pren les decisions, la, la comunitat que ha de decidir sobre allò que és la ciutat, sobre què volem que sigui la ciutat, es fa molt més complexa. Cal no només, doncs, la, necessi... la voluntat de governar les, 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 les transformacions, com ara ens deia el tinent d'alcalde, no només d'afirmar la voluntat de governar els canvis en benefici de la majoria, sinó definir també qui és aquesta col·lectivitat, qui és aquesta comunitat. I això, vostès ho saben bé, que en molts casos són, són regidors locals, no és gens fàcil. La tercera qüestió és que a través d'intervencions de caràcter sectorial no en sortirem que el turisme sectorialment no pot ser gestionat. Precisament perquè ha esdevingut un fenomen que abasta tots els aspectes de la ciutat. Precisament perquè tots som, en algun moment, turistes d'alguna o d'una altra manera. I tots tenim contacte amb l'activitat turística. Se'ns deia ara, no es tracta tant de gestionar el turisme com de gestionar la ciutat en la qual l'activitat turística té un paper molt important. I això cal fer-ho, torno a dir, amb la ciutadania resident, però també amb els turistes mateixos. És d'això doncs, del que els hi voldria parlar. I em permetran de començar amb una afirmació, amb una, amb una proposició que potser d'entrada no els hi agradarà. Voldria fer d'entrada, abans que res, un elogi del turisme de masses, un elogi de l'activitat turística i, en particular, de l'activitat turística que abasta molta gent, que abasta multituds, que abasta una gran part de la població. El turisme, no és veritat, té mala fama. El, el, els qui es, es deleixen per viatjar, els qui ens delim per viatjar, no volem ser molt sovint considerats turistes volem ser considerats viatgers, visitants. Fins i tot les mateixes empreses turístiques diuen, neguen el caràcter turístic del seu producte. No? I diuen, no, nosaltres el que li, li, oferim és una experiència de, de, de viatge, una experiència diferent. Això és així perquè el turisme sol associar-se avui a allò que és banal en comptes de singular, fals en comptes d'original, popular en comptes de culte, superficial i no profund. D'entre tots els turistes, d'entre tots els turismes, el més criticat és el turisme de masses. Per què? Perquè no només afegeix a totes aquelles altres condicions de la superficialitat, de la banalitat, de la tendència al consum, etc etc etc. No només, no només incorre en tots aquests defectes, sinó que, a més, ho fa amb el pecat del gregarisme, amb el pecat de ser pecador junt amb molts altres. I això el fa doblement menys preable. Jo crec que com a, com a ciutadans, com a gestors públics, hauríem de revisar aquestes nocions. Hauríem, seria convenient revisar aquests llocs comuns i veure fins a quin punt no tenen una arrel classista, estigmatitzadora. En realitat, com ha recordat recentment Arnaldo Cecchini, no l'urbanista italià, el turisme de masses és una conquesta social. És una conquesta social que arrenca en l'Europa dels anys 30 i que té una de les seves primeres concrecions amb els governs del Front Popular francès, amb els governs de Léon Blum, no és veritat, que van instituir les congés païers, que van instituir... Ups, els, els, bitllets, els famosos bitllets Lagrange, eh? els bitllets d'aquell ministre Leo Lagrange que feien possible l'accés als llocs de, de lleure. Sembla que hi ha alguna resistència que, que, que ens, i, que, i que van portar a, a molts milers de persones a poder disfrutar. No, no va ser fins llavors que les masses van poder accedir a una activitat al turisme que fins llavors havia estat reservada exclusivament els viatgers il·lustrats, a l'aristocràcia, a la burgesia. I ja llavors es van sentir no poques queixes no? sobre el fet de que aquests grups presumptament vandàlics envairien monuments, profanarien santuaris naturals, etc etc. En el cas català, com sabem, en aquells mateixos anys, els arquitectes i els urbanistes progressistes del GATCEPAC, tingueren entre els seus projectes més destacats la creació precisament d'una ciutat obrera de repòs i vacances, que volia organitzar el reposo de les masses, no? una realització que hauria hagut de construir-se aquí davant de les platges del delta de Llobregat entre Gavà i Castelldefels. Ha estat l'evolució posterior de les societats capitalistes les que ha transformat aquell dret al lleure tan difícilment, tan arduament aconseguit en un dret al consum. I així el temps lliure es va omplir de productes. Inicialment, aquests productes eren productes de consum massiu, de serveis estereotipats. Era el turisme fordista que n'hi hem dit, no? Dels xàrters i les estades en hotels, tot inclòs. El postfordisme ha diversificat els productes. I així hem passat dels charters al low cost, del resort a l'Airbnb. De la mateixa manera, el turisme de sol i platja, que era el que havíem conegut aquí, ha donat pas a una extraordinària diversificació de l'oferta. El turisme cultural, d'aventura, de negocis, esportiu, gastronòmic, de risc, l'esclat del turisme urbà que coneix Barcelona, que coneixen moltes de les seves ciutats, no es pot entendre més que amb aquesta evolució general. I així, segons dades de l'Organització del Turisme de Nacions Unides, des de mitjans del segle passat, el turisme internacional s'ha multiplicat gairebé per 50. Hem passat de 25 milions de viatgers l'any 1950 a 1.186 el 2015. S'estima que les activitats turístiques representen prop del 7% de les exportacions mundials. D'aquesta manera, una part molt important de la població mundial ha esdevingut turística i la proporció encara és més alta en països com el nostre. Aquesta deriva té, sens dubte, impactes gens negligibles, com tota activitat en el nostre sistema econòmic. Transforma ciutats, pressiona el medi, consumeix recursos. Un dels impactes més notables és el de l'habitatge d'ús turístic, que s'ha desenvolupat, ara ens ho deien, ens ho recordaven, amb gran força d'ençà de la irrupció de les plataformes digitals. Permetin-me d'exemplificar-ho amb alguns exemples, amb algunes dades relatives a la ciutat de Barcelona. Ara se'n recordava, la, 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 la regidora Genet Sanz ens ho esmentava, que el, de fet, el desenvolupament turístic de Barcelona la pren gran força, sobretot a partir d'inicis dels anys 90. Fixin-se que vostès, que en aquella data nosaltres teníem tot just a la ciutat 4 milions de pernoctacions. Són dades del mateix Ajuntament de Barcelona, Podrien ser motiu de discussió, com vostès saben, les dades sobre les estimacions de les pernoctacions són molt complexes, etc. Agafem l'estadística oficial, Estadística de turisme 2015, agafem-nos això, perquè el que ens interessa és veure més aviat les proporcions que no pas els números absoluts, ara, en aquest moment. 4 milions de pernoctacions l'any 1990, per passar tot sumat a prop de 30 milions de pernoctacions, si sumem totes les dades a, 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 a l'any passat. Si vostès s'hi fixen, l'augment de les pernoctacions té a veure fins a l'any 10, sobretot amb l'increment de la freqüentació turística, fins a 15 milions. I després, com si fos una sintòtica, no una corba asintòtica, el, el creixement es i passa de 15 a 17. Aquí es doncs, a l'extraordinari desenvolupament dels darrers anys. Doncs es deu, d'entre totes les rúbriques, aquesta que vostès tenen aquí. A l'aparició d'un sector respecte al qual era tan minoritari que, no és veritat, Agustí, pràcticament no en teníem dades, no? A un sector que en aquest moment s'acosta als 10 milions de pernoctacions. Això és el que... A, a, aquesta, aquesta és la, la transformació fonamental a la qual hem de fer front nosaltres l'impacte d'aquesta activitat és d'una gran és d'una gran rellevància. En primer lloc, perquè ja se'ns ha esmentat i jo no hi incidiré de nou, no, perquè l'oferta es troba particularment concentrada. Tant si ens ho mirem des del punt de vista del nombre d'habitatges com si ens ho, com ens ho mirem des del punt de vista del nombre de llits no? oferts, nosaltres veiem com una proporció extraordinària de l'oferta, ara se'n recordava, se'ns concentra en alguns barris de la ciutat, en particular aquells de la ciutat vella i l'Eixample, aquí on estem ara mateix, l'Eixample Cerdà. Eh, A més, no seria del tot cert que aquesta és una evolució que obeeix únicament a impulsos de mercat. És certament una evolució que obeeix a impulsos del mercat i que obeeix a les possibilitats obertes per a unes determinades plataformes, però que té una relació molt, molt directa amb una sèrie de decisions polítiques, legislatives i administratives. I així veiem com l'evolució, el creixement, del, del, dels habitatges d'ús turístic es manté força contingut fins a l'any 2011, quan es produeix una desregulació del sector a través d'una llei de... Etcètera, eh? la, la llei òmnibus, ara no entraré en això, que seria més aviat pel consum local, si em permeten de dir-ho així, eh? i coneix a partir de llavors un augment extraordinari de gairebé fins a gairebé 5.000 el 2012 i salta fins als 2.606 de l'any 2014, moment en què es produirà, després del canvi després del canvi de, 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 de majoria a l'Ajuntament de Barcelona, la congelació en la concessió de noves llicències. Una activitat amb un creixement rapidíssim, una activitat que es concentra molt territorialment en la ciutat, una activitat que té relació directa amb la regulació o desregulació. Quins són els avantatges d'aquesta activitat? De fet, forma part d'allò que se n'ha parlat tant en els darrers temps, no? De la de la irrupció de la sharing economy. What's mine is yours, pay my fee, eh? Uh, la, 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 la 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 aquesta idea de que els la, la població, cada un de nosaltres, cada un dels ciutadans pot valoritzar els seus assets, els seus actius, no? posant-los en el mercat a través de, de formes de col·laboració. Aquí tindrien les dades vostès d'una de les principals plataformes que, que ha fet fins i tot un estudi sobre l'impacte econòmic a Barcelona de la, de la seva activitat, no m'hi detindré, eh? però els seus, els seus detentors, els seus promotors, eh, asseguren que els que els seus principals avantatges no són menors. N'hi ha un que pels que venim de l'àmbit de l'urbanisme, de l'ordenació del territori, és molt, molt rellevant. És la reducció de la demanda de nova construcció. Vostès saben que nosaltres hem tingut un esclat immobiliari particularment potent entre l'any 96 i l'any 2006. Un esclat immobiliari en el que vàrem arribar no, a construir en un sol any a iniciar en un sol any tants habitatges com tota la ciutat de Barcelona, això per al conjunt d'Espanya. I una part d'aquesta pressió es deia també, es, es, es derivava sobretot de pressió hotelera, de pressió turística. La reducció de la demanda de nova construcció, és a dir, la, millor, la, la, la utilització més intensiva del parc construït, des del punt de vista urbanístic, no és una mala cosa no és de cap manera una mala cosa. La menor pressió per extensió en superfície, la menor pressió sobre àrees costaneres, la menor voluntat de tenir més sol urbanitzable, en principi és un aspecte que podríem considerar positiu. S'ha dit també que la, la, la presència d'aquestes plataformes contribueix a l'obertura i a la col·laboració ciutadana. I a l'obertura, el fet de rebre persones... I, finalment, que s'han produït beneficis econòmics, és a dir, preus més baixos per als que venen i augment dels ingressos dels propietaris, dels propietaris immobiliaris. Preus més baixos, això sembla que és bastant evident i si no, no, no s'explicaria l'èxit de, de, de la iniciativa i l'augment dels ingressos. Tinguem en compte aquests beneficis i ara vegem quines són... La, la, la problemàtica que suscita. No? La primera és, el primer dels impactes negatius, és la influència que tenen sobre els preus de l'habitatge. La, la irrupció de les noves modalitats d'habitatge de lloguer han fomentat un increment extraordinari dels preus. Els preus de lloguer, això ho tenen pels diversos districtes de la ciutat, havien conegut des d'inicis de la crisi econòmica, vostès ho veuen aquí, això aquí tenim l'any 2007, una caiguda molt, molt notable. Veuen per tots, pràcticament per tots els per tots els districtes de la ciutat. I en els dos darrers anys han conegut una remuntada molt forta. Seria injust atribuir tot, a, tot el pes d'aquest augment a l'impacte de l'habitatge turístic, no és cert? Hi ha una major activitat econòmica, hi ha una... però és innegable que alguna cosa hi ha tingut a veure. Per què? Perquè, com ens deia la, la Genet Sanz ara fa un moment, en alguns barris l'oferta d'habitatge de lloguer turístic representa un percentatge molt, molt significatiu de l'oferta total. Aquí tenim unes dades recents que són les que han aplegat eh, Maria Buigas, eh, Jordi Duatis i Helena Cruz. No? I, ve, i, I veuran aquí, aquí tenen després els percentatges, en, en, fins i tot en àmbits grans com aquests poden arribar a significar el 20% de l'oferta total. A més, la rendibilitat del lloguer turístic s'estima, depèn dels barris i depèn de l'ocupació, que pot arribar a ser entre dues vegades i mitja i quatre vegades més alta que la del lloguer convencional. El primer aspecte, no és veritat, Agustí, que ens preocupa és l'efecte sobre l'increment, sobre l'oferta de l'habitatge de lloguer i sobre els, valors, eh, el, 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 els preus de l'habitatge. Segona qüestió la concentració econòmica de l'oferta. Concentració, una, econòmica. Concentració, dos, territorial. La primera qüestió és, és, no és gens baladí. Per què? Perquè un de les, de, les, de dels elements que se, se dels que se n'ha parlat amb més força, amb més convicció, no? per defensar els aspectes de l'economia social, és que es tracta d'iniciatives diguem ne de caràcter individual coordinades a través de plataformes digitals, no? Que posen en relació un a un, no? Un ofertant un client. Això quan ho estudiem, això ho ha fet Albertàries, no? Quan estudiem l'oferta, veiem que això no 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 és tan així, eh? El 2,5% dels host dels anfitrions controla el 30% de l'oferta de pisos el 60% dels anunciants ofereixen més d'un apartament. What's mine is yours, but I have a lot, si volem dir així. No, jo, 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 tinc una pila d'apartaments per, per oferir. Eh, eh, això, a l'hora de pensar en les polítiques, és una cosa que hem, que hem de tenir molt, molt en compte. Concent Tendència a la concentració econòmica de l'oferta, que atenció, no nega que una part molt important de l'oferta segueix en mans de propietaris individuals i això fa del tot necessari tenir en compte els interessos d'aquests propietaris perquè per a alguns d'ells és molt substantiu la, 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 els ingressos econòmics que es deriven d'aquesta activitat i això fa particularment també complicat i fins i tot amb alguns aspectes insidiós el tractament de, del fenomen. L'altra és la concentració territorial de l'oferta en alguns barris. Abans ens hem referit a la, a la concentració, diguem-ne pròpiament del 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 lloguer turístic, però és que aquí podríem, veiem amb aquests magnífics eh eh estadístiques que té l'ajuntament sobre el, les rutes que segueixen els usuaris de Twitter, no? l'impacte sobre l'ús de l'espai públic de la ciutat. I amb la pressió sobre l'espai públic, amb la pressió sobre els equipaments, amb les pressió, etc, etc. Eh? El que vostès poden veure aquí perfectament dibuixat, l'eix de, la, de les Rambles i del Passeig de Gràcia, allà la Sagrada Família, allà dalt el, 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 el Parc Güell, aquí la plaça Espanya Montjuïc, aquí la plaça Ouro, etc, etc. No els canso amb això. El darrer aspecte, el darrer impacte negatiu que cal subratllar és la qüestió de la manca de regulació. Eh, és una, una, una part molt rellevant de l'oferta, no està regularitzada. L'estudi que ara els hi esmentava, no? de Duatis, Buigas i Cruz, no? mostra que entre els habitatges que tenim registrats, els, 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 els HATs, eh? els, els habitatges d'ús turístic, i Airbnb, i aquells que s'anuncien a Airbnb, hi ha un solapament, certament. Eh? Vol dir que una part dels, dels habitatges d'ús turístic Legalitza... o, o diguem-ho al revés, una part d'aquells que es troben en la plataforma digital, en aquesta plataforma digital, estan, o, te, te, tenen llicència, però aquests són un 23%. Uh, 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 aquests autors estimen que hi pot haver fins a, a part dels 9.606, no és veritat, doncs fins a 6.000 almenys, eh? uh, uh, apartaments turístics més, que diguem estarien en una situació d'al·legalitat, per dir-ho d'alguna manera. Eh? S'ha descrit, a més, que les condicions de treball de bona part de les treballadores, i dic bé treballadores perquè en la seva gran majoria són dones, de, del sector són molt, molt precàries. Eh? Hi, ha, hi ha un llibre d'Ernest Canyades que, que es titula Les que limpien hoteles, eh? que, que, que va més enllà dels hotels, eh? que explica. Ve d'aquí, doncs, diguem-ne, una activitat que ens reporta, que pot reportar beneficis, però al mateix temps té una incidència molt, molt gran, molt important, sobre, un, l'evolució dels preus, dos, sobre la configuració econòmica de, de, de l'activitat de la ciutat i l'ús de la ciutat, tres, sobre el, el, el caràcter formal o informal de l'economia urbana. Això, vaja, per. Això ha suscitat eh, un, un, un notable debat i una certa conflictivitat eh, urbana. Eh, això és, una, és una, pintada, una pintada del Parc Güell, com molts de vostès en les seves ciutats hauran trobat. Eh. Tourist not welcome. Eh. Aquesta, aquesta, el turisme mata barris. Eh? Aquestes, no es tracta de cap manera d'un fet aïllat. Eh? Vostès estaran més tard amb Claire Colom, que acaba de, de publicar, juntament amb Johannes Noy, un llibre magnífic, Protest Resistance in the Tourist City, eh? en el que posa exemples d'una quinzena de ciutats de tot el món de conflictivitat per l'activitat turística. Jo diria que la, que la conflictivitat està del tot justificada, però em sembla que a vegades està mal enfocada, si em permets de dir-ho així, Agustí. En el sentit de que no hauria d'anar tan adreçada genèricament contra el turisme i encara menys contra els turistes, sinó contra la seva organització i el seu aprofitament. Hauria de ser una conflictivitat que el que fes fos reclamar polítiques públiques destinades a governar l'activitat turística i a distribuir-ne els costos i els beneficis de manera equitativa. A la ciutat i a tot arreu, això vol dir, en primer lloc, regula els usos i, en segon lloc, establir polítiques fiscals clares i determinades. La justificació d'això és ben clara. Si l'atractiu d'un lloc depèn en molt bona mesura de l'existència d'un conjunt de béns comuns, del patrimoni cultural, de l'espai públic, del paisatge, no podria ser de cap manera que el comú suportés només els costos i quedés esclòs dels beneficis resultants de l'activitat turística, no és així? Seria un cas d'aquells, diguem-ne, de, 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 despossessió de la col·lectivitat d'un bé que compta i d aprovació eh, d'aprovació privada. El conflicte, doncs, no s'ha de plantejar entre grups de ciutadans, no s'ha en els termes com alguna vegada s'ha fet, el meu entendre erroni, de que paguin ells, sinó entre ciutadans, ja siguin residents o turistes, i aquells que privatitzen els béns comuns, transformen l'oci en consum, en un consum sovint alienador, i a més s'aprofiten dels beneficis. Quin tipus de polítiques públiques, i vaig acabant, podem pensar? Calen polítiques públiques en primer lloc destinades a governar les activitats, diguem-ne, a distribuir-ne els costos i els beneficis. Dèiem, aquesta era la nostra segona premissa, això no es pot fer a través de polítiques sectorials. Tercera premissa, eh, la transformació de la societat trenca aquesta correspondència estricta entre població i territori i ens cal comptar amb un univers molt divers, molt ampli de persones a l'hora de discutir i de decidir. Quins instruments, en quins instruments podem pensar? òbviament, vostès, diu que això és quasi una obvietat que jo els hi digui, no? de tres tipus, no? fiscals de gestió de l'oferta i urbanístics. Els fiscals, aquells que busquen essencialment una distribució equitativa dels costos i un retorn al comú d'una part substantiva dels beneficis. Massa sovint associem la qüestió del debat turístic al tema de la taxa turística hi ha una reflexió a fer sobre les, tota la fiscalitat del sector turístic, tot sencer, que és imperativa. Segona qüestió, la gestió de l'oferta. No? A veure, de quina manera nosaltres podem diversificar-la, de quina manera nosaltres podem qualificar-la, de quina manera nosaltres podem promoure noves modalitats que trenquin aquesta, aquesta, aquesta correspondència cega entre turisme i consum i passar cap a altres formes potser de turisme que contribueixin no només al millor al benestar de les comunitats, sinó també a la mateixa, a la mateixa qualitat de l'exercici turístic. I finalment, podem pensar en mesures urbanístiques, en, que, que, això vol dir regulació d'usos i captació de plusvàlues. I com que jo vinc d'aquest camp, per acabar, els hi demanaré un segon de paciència per eh, exposar-los el que a mi em sembla que serien útils o oportuns com a mesures de caràcter urbanístic. Mesures que massa sovint són menys tingudes en el, en el debat de, de, de la qüestió turística. Menys tingudes equivocadament, perquè si les polítiques públiques sobre el turisme han de ser, aquestes han de ser en molt bona mesura polítiques territorials. Normalment, quan abordem la qüestió del turisme de, de la regulació urbanística, de la qüestió turística, ara ens doncs, ho explicava la regidora, que per això és precisament la responsable d'aquest àmbit en l'ajuntament, es va pel la qüestió pel camí de la regulació d'usos. Aquí han representants de Berlín, de París, de moltes altres ciutats, d'Amsterdam, que han seguit també amb molt bona mesura aquest camí. La regulació d'usos, no que hem anat seguint uns i altres, no és veritat, eh, és es refereix tant a la regulació de les condicions de l'ús de l'habitatge com a la distribució territorial del lloguer vacacional per barris. Exemples de regulació sobre els usos dels habitatges. No els hi esmentaré vostès perquè vostès, precisament, són el, és el que fan. Eh? Nombre màxim de nit de lloguer, tantes nits de lloguer al cap de l'any són ofertables. Duració dels períodes de lloguer obligació de residència permanent en el mateix habitatge que es lloga, incompatibilitat de l'ús residencial permanent en el mateix immoble en el que tenim habitatges d'ús turístic, i aquí hi ha tota una panòplia eh, que podem anar refinant i que és molt important. I que és molt important sinó no que els hi preguntin aquells que viuen en una, en, una en, un edifici on hi ha habitatges d'ús turístic, eh? i en certs, amb, amb certa oferta. L'altra és la regulació de la distribució del lloguer vacacional pels barris, que és el que ha fet essencialment l'Ajuntament i, i el que està tramitant ara amb aquest pla especial urbanístic al qual es referia Genet Sanz. Identificar unes àrees colmatades, en el que diem aquí hauríem de reduir, unes àrees que més aviat es poden mantenir unes àrees en les que es considera que seria convenient encara d'incrementar l'oferta. Ho podem fer així, ho podem fer atribuint el perce... també un càlcul de, la, dels habitatges d'ús turístic sobre la totalitat de l'habitatge existent. Potser perquè vinc d'aquest camp em permetran que els digui que soc a vegades una mica escèptic sobre la, la, el rendiment d'aquestes d'aquestes mesures. No que no siguin importants, no que no s'hagin de prendre, però s'han de combinar amb altres. S'han de combinar amb altres mesures urbanístiques. I aquí també el camp de l'urbanisme ens, mostra, eh, ens, ens mostra un camí que és de gran interès, que és el camí de la recuperació de les plusvàlues urbanístiques. Vostès saben, tots els, els seus països, nosaltres mateixos aquí, tenim una llarga tradició d'això. És a dir, si la col·lectivitat, com, com sabem, no? si tenim aquí hi ha el dret a la propietat i aquí hi ha el contingut del dret a la propietat, i qui assigna el contingut de la dret a la propietat és la col·lectivitat. Si la col·lectivitat li permet a un propietari de sol o d'habitatge de, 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 de desenvolupar determinats usos, és a dir, l'excepcionalitza respecte a tots els altres, és lògic que la col·lectivitat rebi una part dels beneficis que d'aquesta concessió es deriva. I això és la recuperació de les plusvalues urbanístiques, no és cert? El 10% de l'aprofitament mig que hem anat practicant, el tema de les, per, de les sessions per zones verdes, per equipaments. I si això ho apliquem al, al, al tema de l'habitatge turístic? Jo, jo els hi voldria deixar simplement a reflexió per acabar do, do, dos, dos possibles vies. Eh? Podríem pensar, per exemple, en el retorn a la col·lectivitat de la plusvàlua generada pel canvi d'ús de l'habitatge turístic? És a dir, si, com veiem, no, el lloguer turístic pot representar entre dues vegades i mitja i quatre vegades el lloguer habitual, això és un canvi d'ús, és un canvi d'ús equipar equiparable, per exemple, a passar de tenir un sol industrial a un sol de serveis, eh? o, o un sol comercial a un sol d'habitatge és la col·lectivitat la que permet això. I està assumint uns costos, perquè d'això generarà un ús més intensiu de la ciutat, com ara tot seguit diré. No podríem pensar en captar una part de la plusvàlua que d'això es deriva? I no tindria això no només, no només un efecte recaptatori, sinó també un efecte regulador? Perquè potser, Agustí, no és veritat, la pressió a llavors econòmica potser seria menor però en canvi oferiríem al propietari l'incentiu de poder legalitzar la seva activitat i potser fer emergir i fer més transparents aquesta gran quantitat d'oferta que, que tenim en aquesta situació legal. És una via que, al meu entendre, eh, s'hauria de concretar en no pas expost, sinó en el moment mateix de la concessió de la llicència i, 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 i que segurament s'hauria d'explorar. En, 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 algunes ciutats, posem per cas la nostra, que ja té molt colmatades algunes àrees i en el que precisament allò que es proposa l'Ajuntament és més aviat restringir la, la, la dotació de noves llicències, s'ha de pensar com captar-la en un altre moment. Però per con noves concessions potser es podria anar per aquest camí. L'altre és el tema de la revisió dels estàndards urbanístics. No? Els estàndards, com vostè saben amb, amb urbanisme, és la relació que es manté la unitat d'habitatge creada amb les dotacions de la ciutat, no? les zones verdes, els equipaments, els serveis tècnics, etc. No? qualsevol per construir un habitatge ha de fer una aportació de, de sòl per a aquestes activitats. Si nosaltres diem que l'habitatge turístic genera un ús més intensiu de la ciutat perquè genera un ús que comporta una major, una major utilització de l'espai públic, etc. No seria enraonat pensar que aquest habitatge, en el moment del canvi d'ús, hagués de pensar en com compensar l'increment de l'utilització dels equipaments i les dotacions urbanes. No podríem pensar en com revisem els estàndards urbanístics en relació a l'habitatge turístic. Vostès em diran, home, però el, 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 el senyor o la senyora que posa un apartament, que transforma un apartament en apartament turístic no té sol per aportar. Podem pensar, podem pensar en mesures i en comptes de fer una aportació de sol per equipaments, podem pensar en una aportació monetària que li permeti a l'administració adquirir sol per equipaments o pel manteniment dels equipaments, són només, ja ho veuen, dos suggeriments, eh? però sí per indicar-los que el meu entendre en el camp de les, de les polítiques públiques i en particular de les polítiques urbanístiques hi ha un camí molt interessant per córrer de caràcter territorial. Acabo. Si em deixa que no, no sembla que ara s'ha revelat definitivament, perquè com que ja he passat el temps, diu aquest... No, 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 no ja, ja no vol. Ja es nega, es nega a progressar. Si ho volen fer des ja Eh? Conclusió pel davant, ja ho veuen. Eh? eh? de, tot, de, tot aquesta, de tota aquesta reflexió, el que a mi m'agradaria deixar-los és, és amb aquesta noció. Que el garantir el dret a la ciutat turística comporta una sèrie d'assumpcions. Si nosaltres volem que el dret a la ciutat turística sigui per tots, no hi ha possibilitat de tenir turisme de qualitat, que és aquest terme tan mal utilitzat i que jo voldria utilitzar aquí en el sentit de turisme que és equitatiu en termes socials, eficient en termes econòmics i sostenible en termes ambientals. Dic, no hi ha possibilitat de tenir turisme que tingui aquestes tres característiques si al mateix temps la ciutat turística no millora i assegura la qualitat de vida de tots els que hi viuen, si aquesta qualitat de vida no abasta tots i cada un dels barris, i finalment, si no es distribueixen de manera efectiva, equitativa, els beneficis de l'activitat turística a tots els habitants de la ciutat. Això és el que els hi volia dir. Moltes gràcies.